En aquest vídeo veurem com crear un servei de hosting web al teu Cloud SB Panel. Primer accedim al nostre SB Panel. Per iniciar la creació, ens dirigirem a l'arbre de serveis. Buscarem el servidor Cloud i premem el botó Crear un nou hosting en aquest Cloud, al menú 3 punts. Seleccionarem el pla Hosting Web. Introduirem el nom de domini o subdomini de l'hosting web. En aquest cas, farem servir el subdomini hosting del domini sbmanuales.com com a exemple. També podrem crear un compte de correu per a aquest hosting i assignar-li una versió de PHP durant el procés. Per finalitzar farem clic al botó Acceptar i crear. Quan finalitzis la creació podreu accedir al dashboard del servei d'hosting des de l'arbre de serveis.